Hola, bona nit. El canvi de sort del president nord-americà Barack Obama, justament 2 anys després d'haver guanyat les eleccions al seu país, i també la visita del papa Benet XVI aquest cap de setmana a Barcelona, centraran avui bona part del nostre temps al Talcom Raja, però també parlarem d'altres activitats que es fan aquest cap de setmana al nostre territori amb un dels productes vallesans més preuats. De tot això en parlarem amb l'escriptor i editor Josep Francesc Delgado, amb la presidenta de l'organització agrària Asaja a la província de Barcelona, Rosa Pruna, amb el portaveu de Convergència i Unió, Joan Vila, a Bigues i Riells, i amb l'enginyer Vicent Rotxina. Bona nit a tots. Bona nit. Abans de parlar d'aquests temes, m'agradaria parlar, ja que fem seguiment habitualment de la lluita contra la crisi econòmica, de les dades de l'atur que han sortit aquesta setmana sobre el mes d'octubre. Veiem aquest vídeo i ara ho comentem. L'atur ha augmentat de nou aquest octubre. En total hi ha 9.228 persones més inscrites en les llistes de parats, un 1,66% més en comparació amb el setembre. La xifra situa per sobre de les 566.000 el nombre total de persones desocupades a Catalunya. També al conjunt de l'Estat la desocupació augmenta més de 68.000 persones, fet que situa per sobre dels 4.085.000 el nombre total d'aturats. Segons el nou ministre de Treball, però, les dades mostren que el mercat laboral s'equilibra i s'encamina cap a una situació propera a la recuperació. Lo que nos dicen es que vamos lentamente, pero progresivamente y sostenidamente, alcanzando la situación de equilibrio en el mercado de trabajo. Es decir, una situación en la que ya no se destruye empleo y comienza la recuperación. Esta situación todavía no ha llegado, pero estamos ya muy cerca. Mentre que al conjunt de l'Estat l'increment de l'atur s'ha registrat en tots els sectors excepte la construcció, on hi ha prop de 2.700 persones que hi han trobat feina, a Catalunya es recuperen llocs de treball, tot i que de forma lleugera, en la construcció i també en la indústria. Aquests dos sectors han neutralitzat part de la caiguda de l'ocupació que han registrat els sectors serveis i agrari, on aquest octubre s'han destruït prop de 10.000 llocs de treball pel fre de l'activitat turística i també la fi de les campanyes de recollida agrícola. Pel que fa al nombre de contractes, a l'octubre se'n van signar per sobre dels 192.000, dels quals, però, la majoria, més d'un 80%, continuen sent temporals, mentre que només un 12% ho van ser indefinits. Una dada comarcal, reprenent aquestes dades, si el mes passat l'atur va pujar a Catalunya però va baixar a la comarca, aquest mes d'octubre l'atur ja ha pujat a la comarca també en 419 persones. No sé qui vol començar a parlar d'aquest tema, que la solució serà molt llarga en el temps. Igual, si vols començo jo. A veure, a mi les estadístiques d'entrada, ja saps que hi ha allò de les mentides piadoses, les grans mentides i les estadístiques, o no sé com ho diuen, però més o menys és així. Però les estadístiques al final és una fal·làcia, perquè quanta gent està fent formació i me la treuen de les llistes. Per tant, tot aquest procediment, a veure, era lògic que entréssim en un procés com el que hi ha ara, amb aquesta crisi, partint d'uns orígens, les eleccions generals que van haver-hi. El Consejo Zapatero es va tardar molt temps a dir que no era res, que no passava res. Per tant, no es van donar les solucions adequades. Tot el que ve ara és marjar la perdiu. El ministre pot dir que ara ja començant a sortir, que ara ja anem per bon camí. Fa 2 dies el cap del gabinet de la Moncloa i el mateix Zapatero s'estaven contradint. És una situació que no es va voler, es va posar els carros davant dels bous i en aquest moment, escolta'm, tirarem molt temps en què en aquest país no es crearà llocs de treball. I fins i tot i sortint, començant a sortir la crisi d'aquí 4 anys, que podem tirar 4 anys, no hi ha cicles de 2, de 3, de 4 anys de crisi, i menys aquesta que és tan important. Per tant, continuarem tenint tot això, i quan la gent de la formació la hàgim de col·locar aquí de veritat, doncs potser serà molt. Jo no crec, i aquí em vaig a un altre tema que està lligat al mateix, jo no crec que quan estàvem en ple situació boiante teníem quasi bé un 9% de paro estructural. Home, si els Estats Units en aquell moment té un 9,6 i estan per les boires, què vol dir? Que nosaltres aquest paro estructural no existe. És una fal·làcia. Vull dir, era molt fàcil que tothom s'apuntés a l'atur, perquè qualsevol empresa podia dir, escolta, jo faig això i m'apuntes a l'atur, i si anava a l'atur. O qualsevol persona deia, bueno, em vaig a l'atur i així... És a dir, hi ha unes situacions aquí endèmiques que van lligades amb tot el que és diners, amb tots els traspassos Submergida, vols dir? L'economia submergida... Bueno, hi ha tots uns processos i unes mentalitats
que, a part de l'economia real, i l'economia no s'ho considera que, gràcies a Déu, no tenim problemes al carrer, encara hi ha molta cosa d'aquesta, perquè si no seria dramàtic. Per tant, estem en una situació on podem parlar-ne, podem dir moltes coses, però al final, escolta, hi haurà una gent que és veritat, que tota aquesta gent que estan formant, que li diuen que trobarà feina, si tampoc, si no es creen llocs de treball. Jo sempre hi ha una anècdota que només hi acabo aquí, perquè després no em vull fer més llarg. Me'n recordo que era l'any 83 o així, que una d'aquelles crisis també durant temps, me'n recordo que estàvem a casa fent obres i em va passar un home que venia de la construcció, era un cofrador, i em va venir a vendre uns drapets. Diu, és que vostè és nou aquí, no li ve, i no, és que vivia a Granollers. Diu, és que abans passava per aquí això. Dic, i per què ven això? I em diu, home, perquè es fa vergonya de demanar, caritat. I em va dir, diu, és que vaig als ajuntaments, hi ha autoritats, hi ha la democràcia, i em va dir, escolti'm, és que el problema que tenim és que mentre no hi hagi amos, empresaris, que es guanyin la vida, els treballadors no es guanyen la vida, i ara estem en un cicle que es va destruir molt, el sindicat va portar molts problemes de tot això. Clar, si no hi ha empresaris que puguin treballar, no hi haurà llocs de treball, i aquest és el hàndicap. Sí, seguint una mica el fil, jo crec que també ho tenim molt malament i les dades de l'atur també és el que diem, que no sabem mai com es poden mirar, però realment hi ha molt aturat, però també n'hi ha molt que tampoc no s'agafa a treballs. Nosaltres ara per l'agricultura podem parlar d'això, no és, segons aquí no en tenim de temporers com és Lleida, especialment Lleida i tot el que és la viticultura, el Penedès, tot el Priorat, és allà on tenim més. Però ara jo, per exemple, només parlaré de Lleida, i nosaltres amb un informe que hem fet ara amb el tema de la immigració, el 98% dels temporers de Lleida que estan collint la fruita, tots immigrants de fora del nostre país. És a dir, només aquest 2% eren d'aquí i de nacionalitat espanyola, ni catalans. És a dir, per què? Fa molt sol per anar a collir fruita i que és un bon sou, que es treuen treballant i que tenen tot cobert, la seguretat social, tots els cuidados per collir la fruita, és a dir, que els estan mimant, però ningú s'hi agafa i són gent que estan a l'atur. Això, que també em diguin per què està passant, perquè hem molt mal acostumat a la gent. I no vull allargar-me, però amb el tema dels ninis, a mi això em fa, jo crec que ens equivoquem totalment. El país no pot tirar endavant anar pagant gent perquè no treballi ni estudi. Per què no treballen ni estudien? Hem de veure per què no treballen ni estudien. És que no en volen? Donar diners per no treballar crec que és un mal remei. I aquest mal fa molts anys que el patim i això s'ha d'acabar. La gent ha de saber que si no es pot guanyar tant no es podrà guanyar tant, però tots ens hem d'esforçar. Empresaris, treballadors, tothom. I aquest és un problema molt llarg i que hi haurà feina. Però jo us dic que amb l'agricultura, mira que hi ha crisi i no s'hi han agafat. Josep. Amb el Jordi, amb tu Jordi, anàvem fent correus electrònics i em deies, mira, era interessant aquesta estadística que em vas passar del 9-9 de les dades d'aturats del Vallès Oriental. Resumint-la una mica pels espectadors, la idea seria més o menys el següent. Entre el 2007 i el 2009 l'atur es duplica. En xifres absolutes estic parlant. De fet, és més que duplica. Probablement anem cap a, respecte a les xifres inicials del 2007, cap a un 250% d'aturats. Sense que això qüestioni tot el que esteu dient, perquè és veritat que hi ha gent que no s'apunta a les feines del camp per la seva duresa i prefereix estar cobrant l'atur. Jo crec que sí que hi ha dos elements en aquests moments que comporten un cert canvi respecte a l'atur dels últims mesos. Un és que els carnets d'atur s'estan acabant. I aleshores comença a haver-hi gent que ha de demanar almoina. Per tant, hi ha un problema, diguem-ne, tenim aquí a la cantonada i al Vallès també un problema social important, que és que els subsidis d'atur s'acaben. A l'altre cantó d'això, i una mica per contrastar-ho també en la direcció que dèieu vosaltres, vaig continuar remenant, no recordo si t'ho vaig passar, Jordi, vaig trobar les dades, l'evolució de l'atur a Terrassa, és Vallès Oriental, però ens pot servir. I en aquest cas eren unes dades més llargues, del 2000 al 2010. I era molt curiós, perquè del 2000 al 2010 la població activa a Terrassa augmentava exactament en un terç, en xifres absolutes.
O sigui, s'havia creat 1/3 de llocs de treball nous, que dius, caram, quin país, no? Quina economia. Quan arriba la crisi,